les muntanyes de l'Agur, perquè sent xarxa Natura 2000 l'estan volent urbanitzar. Perquè a Cap Roig utilitzen també a l'illa de Palafrugell, a la Caixa, fer 3 edificis en xarxa Natura 2000. I nosaltres diguem, si el país té una xarxa d'espais protegits i deixem pavimentar i fer un aeroport, pavimentar i fer urbanitzacions i edificacions, de què serveix aquesta xarxa d'espais protegits? Nosaltres diguem, no, i un pagament d'espais si la venen aquí? La tinc des de fa mesos. No ho sé. Sí. Políticament s'ha aturat, però això no vol dir que sigui una aturada definitiva i per tant crec que avui hem d'estar aquí i reivindicar aquesta situació.